El grup de teatre de Can Pantiquet ha tancat aquest curs fent una de les obres que ja ha portat a diversos escenaris de la comarca. Aquest cop, però, l'han fet a casa, al Centre Cívic de Can Pantiquet, i de nou la sala s'ha quedat petita per veure aquesta representació. No me preocupase, que no le importaba el dinero, que si ocurría algo, ella renunciaría a lo que no es suyo. Dinero, dinero, solo le importaba el dinero. Si no es por mí, por lo que yo... Amb aquesta escena interpretada pel grup de teatre de Can Pantiquet, els personatges han confrontat dos punts de vista diferents d'una mateixa situació. Aquest ha estat el fil conductor de l'obra Un punt de vista, del director Joaquín Martos. La obra de hoy es una sucesión de escenas de la vida cotidiana y vamos a pasar pues, desde lo que ocurre en una separación, los puntos de vista que tiene el uno o el otro, hasta lo que nos imaginábamos cuando somos jóvenes con una pareja y cómo solemos acabar, siempre tirando de comedia. Aquesta representació al Centre Cívic de Can Pantiquet tanca la temporada del grup de teatre que ha aconseguit omplir diferents sales de la comarca durant tot l'any gràcies a l'humor dels personatges interpretats per persones que també recorren el grup per passar una bona estona. Soc cuidadora de gent gran i la veritat que necessito un espai per mi, no? I el poder-me trobar aquí jo mateixa i fer el que me manen, per dir-ho d'alguna manera, doncs és molt, molt important per una persona. Poder créixer a nivell interior, clar. La cloenda de la temporada tampoc ha decepcionat en volum de públic, ja que ha aconseguit omplir la sala d'actes de Can Pantiquet.